que he parlat amb ton pare. Eixampleu-vos, fiqueu-vos al centre, va! Han de fer recompte! Bueno, això, contem los que fiqueu a la vora i després me passeu. Los números. 2 milions de persones. Bueno, ja sabeu que la independència sempre comença per baix, És a dir, ha de començar per l'Ebre, per les valls, per arribar a la independència. I aquesta vegada no fracassarem, perquè ho tenim molt clar. Independència! Independència! Bueno, aprofito també que baixant pel riu avall m'hem trobat al mig de l'Ebre una àguila. No la volem. Per
tant, queda aquí. La banda, bueno, he de dir que la banda és, com que avui ha sigut